estem a la illa celebrant la quarta edició de la Fira de Productes de Proximitat a Barcelona. És una jornada en la que es mostra tots els petits productors que en tenim a Caprabo i en què els clients poden tastar i conèixer directament tots els productes que en tenim a l'àrea metropolitana de Barcelona. És positiu que Caprabo faci fires com aquesta perquè posa en contacte el productor de la nostra terra amb el consumidor de la nostra terra. Caprabo, en 60 anys que té d'història, ha apostat sobretot pels productes de proximitat, productes amb denominació d'origen i amb IGP, sobretot de Catalunya. És importantíssim que un supermercat, una gran botiga com és Caprabo, aposti per aquests productes i que doni a conèixer sobretot al consumidor la gran variació que hi ha de productes i sobretot la gran qualitat. És la millor garantia que tenim perquè els nostres conciutadans disposin d'uns aliments saludables, segurs, d'alta qualitat i saborosos. Al final, en un món que vivim molt globalitzat, on sembla que cada dia hi hagi d'haver de tot a tot arreu, que el fet que Caprabo pensi amb els productors i amb les cooperatives per posar-ho en valor, escolta, això és fantàstic. Veient que és la quarta edició d'aquesta fira, crec que està tenint molt d'èxit, que la gent s'apropa molt a tastar els productes. Nosaltres el benefici que ens dona Caprabo amb tot això és la visibilitat que ens dona de cara al públic. Pots mostrar-ho millor al client final. És un màrqueting que tenim que bé, va molt bé a tots els proveïdors de Caprabo. La rebuda és bona perquè els clients no els coneixen, és potenciar la venda i potenciar també els agricultors. Vinc al Caprabo molt sovint i amb aquesta fira he conegut productes de molta qualitat que Caprabo fa molt bé de fomentar. És l'oportunitat de provar-los i si t'agrada, de comprar-los. Sí que he provat una mica que hi havia cervesa així artesanal, que estava boníssima. Després he provat que hi ha diferents tipus de fuet, també artesanals, després les anxoves de l'Escala, que estaven boníssimes. Hem estat aquí mateix en altres edicions i penso que és molt important ser-hi per una raó molt senzilla, que donem a conèixer el producte a gent que potser no és coneixedora d'aquest producte. I això Caprabo ho fa molt bé i nosaltres ens té al costat. I agraïm a Caprabo aquesta oportunitat que ens dona. Caprabo va néixer a Barcelona fa 60 anys. Aquest és un any per nosaltres molt important perquè estem d'aniversari i volem compartir tot aquest any i els propers amb tots els productors de proximitat que hi ha a Catalunya perquè és una manera de poder dir que aquest projecte continua endavant.